Són les 8 del matí, s'aixeca el dia a la ciutat dels morts, com sempre plena de brossa. Avui és diumenge, no hi ha ningú a la ciutat dels morts, tothom és de vacances. Això sí, tothom hi ha anat amb cotxe, no fos cas que es cansessin, la qüestió és contaminar. No se n'adonen que avui el dia és gris, plou i el sol no brilla des d'ahir. Són les 8 del matí, s'aixeca el dia a la ciutat dels morts, com sempre plena de brossa. Cada dia pateix i no està sabent de la situació per la que passa. Això sí, ells segueixen maltractant-la, embrutant-la i menyspreant-la, i tot això s'acabarà. Al final no hi haurà marxa enrere, plorarem per sobreviure, però no hi haurà res a fer. És la ciutat dels morts, la que lluita dia a dia, la que busca una sortida per poder viure millor. És la ciutat dels morts, la que no entén el que passa, la que busca una resposta per sortir de la foscor. Ara tu, ajuda'm un poc de seny, que la ciutat és de tots i li volem el millor. Pels nostres fills, que es mereixen una ciutat neta, en bon estat i llesta per compartir. És la ciutat dels morts, la que lluita dia a dia, la que busca una sortida per poder viure millor. És la ciutat dels morts, la que no entén el que passa, la que busca una resposta per sortir de la foscor. És la ciutat dels morts, la que lluita dia a dia, la que busca una sortida per poder viure millor. És la ciutat dels morts, la que no entén el que passa,